després de gairebé 6 anys, o més de 6 anys, per fi Lando Norris emporta una victòria a Fórmula 1. La veritat és que si algú m'hagués preguntat el diumenge al matí o a la tarda si guanyaria Norris, hagués dit que no, perquè realment el cap de setmana no estava sent bo. Però la Fórmula 1 aquest any, que sembla que tot està igual, realment tot no està igual, i per fi aquest any tenim de nou 3 guanyadors diferents, però amb 3 cotxes diferents. Hi ha un Red Bull que ha tingut problemes aquest cap de setmana, igual que va tenir a Austràlia, per tant, no és infal·lible aquest cotxe. En parlarem avui, però abans anem a fer un repàs de tota l'actualitat del món del motor, que Déu-n'hi-do aquesta setmana, el que dèiem, victòria en el Gran Premi de Fórmula 1 a Miami, amb Lando Norris, seguit de Max Verstappen i Charles Leclerc al podi, Carlos Sainz va ser 5è i Alonso va ser 9è. Aquest cap de setmana vam tenir doble cursa, també vam tenir cursa sprint el dissabte, en què Verstappen va guanyar, seguit de Leclerc i Pérez, destacant Ricciardo quart, Carlos Sainz 5è i Fernando Alonso va quedar 17è en un toc que va patir amb el seu company d'equip, Lance Stroll. Més notícies perquè tenim a Joe Becerra, que ha obtingut la victòria al Trial Open Daytona. Podeu llegir més informació a formularàpida.net, que ha fet l'article el propi Adrià, que avui està entre nosaltres. A més, també hem tingut la resta de catalans, gent dels països catalans, hem tingut l'European Le Mans Series en participació catalana, en què ha destacat el 5è lloc d'Albert Costa, amb els seus companys d'equip John Flapp i Colin Noble. Albert Costa, que ara que s'està anunciant tots els pilots que correran a LMP2 a Le Mans, Costa va anunciar que la seva plaça no està disponible perquè l'ha comprat un altre pilot i per tant no podrà competir a Le Mans. Més notícies, hem tingut l'inici de la Fórmula 4 italiana també, han començat tants pilots de curses de Fórmula 1 i domini aclaparador de Freddy Slater, que va endur-se les 3 primeres victòries, les 3 curses, per tant, en el Campionat d'Itàlia, un Slater que ja ve de guanyar la Fórmula 4 dels Emirats Àrabs Units, per tant que arriba fort. També en Fórmula 4, però espanyola, que comença aquest cap de setmana i que tindrem a l'Adrià Herrero i en Joel Oliva al Jarama, Madrid. Doncs l'equip Tecnicar, l'equip valencià, ha anunciat pilot nou. Es tracta del polonès Gustav Wiśniewski, que substituirà el pilot dels Emirats Àrabs Units, Adam Al-Azhari. Costa, una mica aquestes nacionalitats. I arran de la notícia de la setmana passada en què dèiem que Adrian Newey deixaria Red Bull a partir de l'any que ve, doncs podeu llegir un reportatge fet per Ainhoa Serrano sobre qui és aquesta gran figura d'Adrian Newey. Més notícies també perquè hem tingut una notícia d'última hora d'avui, que l'equip de la IndyCar, l'equip Penske, ha suspès a 4 persones directives de l'equip després de la desclassificació que hi va haver de la primera ronda inaugural, que recordem que va afectar principalment a Joseph Newgarden i Will Power, amb un Newgarden que va passar de liderar el campionat a anar 14è, per tant, important. Doncs ha suspès el president de l'equip, Tim Cindric, 2 carreres, i això inclou les 500 milles d'Indianàpolis, perquè estem al mes de maig, per tant, veurem. També ha suspès el director de l'equip, Ron Rusetsky, per tant, els 2 càrrecs més importants suspesos de feina, i també ha suspès l'enginyer de telemetria i l'enginyer de Joseph Newgarden. Per tant, una forma de fer del president Roger Penske, que a més és el president de la IndyCar, però que té aquestes formes antigues de fer, veurem. També podeu llegir a Fórmula Ràpida, en aquest cas en anglès, que ja està disponible el joc de videoconsoles de MotoGP 2024, i també va sortir ahir les noves regulacions de MotoGP de cara a la temporada 2027, que destaca que passarem dels 1.000 cavalls als 850 cavalls i que s'abolirà
qualsevol sistema per aixecar l'altura de la moto. Per tant, per modificar l'altura de la moto. Veurem què passa. I també el que dèiem, hi ha més pilots que estan confirmant la seva participació per Le Mans, com Drugovich, que competirà amb Action Express Cadillac. I finalment també dir, arran de la polèmica que hi va haver després de la victòria de Lando Norris, polèmica política, si ho podem dir, perquè l'equip McLaren, principalment Lando Norris, s'ha de dir, doncs no va treure pit de la visita de Donald Trump, va dir que és una gran figura i que qualsevol gran figura és benvinguda en aquest món, i ho han arreglat així, però el cert és que la FIA i Fórmula 1 Liberty Media van ser bastant... el van rebre amb els braços oberts i amb una mica d'extra seguretat que la gent haurà pogut veure. Per tant, bueno, un tema més de postcarrera. Adrià Herrero, què tal? Bona tarda. Bona tarda, Arnau. Déu-n'hi-do, la Fórmula 1 aquest any, per dins i per fora, encara que sembli avorrida, a vegades dona molt de sí, Sí, sobretot aquesta temporada, sobretot per tot el que passa fora, no, pel paddock, que està sent molt interessant. I després sí que jo penso que estem una mica... Semblava que seguiríem la monotonia, no, de l'any passat amb Max Verstappen guanyant, però de moment, de les poques curses que portem, una la va guanyar Carlos Sainz per la fiabilitat, no, del Red Bull Austràlia, i l'altre dia que també li tocava, no, a Lando Norris, i vam gaudir d'una cursa una mica més entretinguda, no, gràcies en part de que Max Verstappen es va menjar el volardo, no, que va provocar un virtual, i després per l'incident entre Sargent i Magnussen, que va acabar amb l'Amèrica fora de combat, i això va fer que sortís el safety car i ajudés molt en l'estratègia a Lando Norris per poder seguir en primera posició després de fer el pit stop. I, Verstappen tenia, es veu alguns danys, no, a la part del fondo del cotxe, i això també va ajudar, no, a que Lando Norris es pogués escapar i aconseguir aquesta primera victòria per l'equip McLaren, no, que no guanyava des de Monza 2021, o sigui que deuen estar contents. Amb Daniel Ricciardo, que també ha sigut un cap de setmana interessant. Dir-te, Adrià, que no és volardo, en català és piló, pilona. No sabia com dir-ho i, ho he dit. És que costa. No, però per això estem. Jo també hagués dit volardo i ara ho he buscat a la web del Termcat i ho he trobat, piló. No, però sí que és veritat que la cursa a Miami en si, l'esprint perquè va ser curta i va ser bastant interessant, però al final tampoc hi va haver molt moviment. Però generalment Miami costa d'avançar i si no hagués passat res, hagués sigut una cursa tradicional i Lando Norris com a molt hagués pogut fer 6è, 7è o inclús 5è com a molt realment amb l'estratègia que estava portant. De fet, el McLaren de Piastri semblava que anava molt millor. Sí, al final és el que tu dius, no? Si no hagués passat aquest incident i s'hagués jugat o sigui, gràcies a aquest incident es va jugar una mica amb les estratègies, si no hagués passat això, doncs segurament amb el que es veia que estava costant avançar i que Max Verstappen tenia una renda bastant considerable, doncs segurament no haguéssim vist gaires coses si hagués sigut un tren, no?, que es diu. Va ser una mica tren també a l'Sprint Race perquè està sent difícil de seguir els caps de setmana d'esprint, perquè això que facin l'esprint abans de la classificació del diumenge, a mi no m'acaba de quadrar, però de nou a l'Sprint Qualifying, el divendres a la tarda vam veure Verstappen, que semblava que no, i al final Verstappen va estar allà, va fer la pole i va destacar el quart lloc de Daniel Ricciardo, que es queixava del xassis i que amb xassis nou doncs, va aconseguir una quarta posició i va fer una molt bona sprint. Què en penses de l'actuació de l'australià, que després, diumenge, va ser tot el contrari, degut a una mala classificació? Sí, la veritat... que deia que costava avançar a Miami, per això aquest resultat dolent de Ricciardo el diumenge, digues. La veritat és que sí, no? Des que li han ficat aquest xassis nou sembla que ha millorat bastant, no? Des del que portava fent. De fet, va fer una bona
quali sprint, també va fer una bona cursa sprint, no? Avançant fins i tot a Pérez en els primers instants i aguantant molt bé, no? La quarta posició, que és un lloc on no hauria d'estar, no? Després sí que és veritat que també a la cursa va tenir aquest paper difícil perquè a la quali es va quedar a la Q1, no? Llavors això també li va costar bastant, no, el tram final del cap de setmana, però en veritat la primera part, no, la part sprint realment la va fer bé i jo penso que després del que portàvem Van in Day, no, crec que és positiu, tot i aquesta baixada de rendiment, no, a la quali i a la cursa, però penso que si amb aquest nou xassis doncs, comença a veure que potser aquest era el problema i ell comença a fer millors actuacions, doncs segur que al cap de setmana, tot i haver acabat d'aquesta forma, és positiu per ell després del que ha passat tant la temporada passada com l'inici d'aquesta i segur que si s'agafa això pot millorar, no, els seus resultats. Està clar que el bicarb, que ara ens han dit que l'hem de dir així, per tant, bicarb, que és de vista... Bueno, no ho sé, no ho vull saber. Funcionava bé a Miami, perquè Tsunoda també ho va fer bé, va remuntar el dissabte i el diumenge va aprofitar el Virtual Safety Car, però després es va mantenir en pista per acabar setè, molts punts per Yuki Tsunoda aquest cap de setmana, perquè va fer 8è a l'esprint, i de nou torna a guanyar Daniel Ricciardo en un gran premi, confirmant que aquest cotxe, almenys a Miami, era el 6è cotxe, clarament, o inclús el 5è, perquè Aston Martin tampoc els vam veure aquesta setmana. Sí, el rendiment jo penso que l'estan mostrant, no? I penso que al final Tsunoda està sabent aprofitar les oportunitats que està tenint, no? Perquè penso que tots els caps de setmana que porta fins ara són bastant bons. Sí que és veritat que li va costar molt a l'esprint, no? On es va veure clarament superat per Daniel Ricciardo, però al final a la classificació per la cursa del diumenge va arribar fins a Q3 i després és el que tu has dit, no? Tot i que potser sí que es va beneficiar per aquest Virtual Safety Car, doncs va poder mantenir-se, no, allà setè, per davant, per exemple, de George Russell, i sembla que el cotxe té aquest potencial extra i sembla que d'aquesta part mitja baixa de la graella són els que poden començar a destacar, no? Jo al final a l'inici de temporada jo esperava molt d'aquest cotxe i sí que a l'inici em van decebre una mica al començament, però sí que ara sembla que amb el pas de les curses doncs, ja s'estan establint més en aquestes zona mitja, no? Per dir-ho d'alguna forma, i sent els líders, no, dels 5 últims equips. Totalment, totalment. I què en penses? Bueno, ara entrarem en el tema del dissabte, però un baix rendiment d'Aston Martin en general aquest cap de setmana, inclús el que dèiem per darrere del bicarb. Com ho has vist? Perquè Alonso fora, de fet, últim a la Q2 del dissabte, per darrere de Lance Stroll en les dues classificacions, si no recordo malament. Sí, en les dues, perquè el divendres va quedar 8è i Stroll 7è. Van entrar a Q3, això sí, però sembla potser que no van acabar de trobar el setup del cotxe, no?, de l'equip Aston Martin. Sí, la veritat és que els està costant, no? També és veritat que Alonso aquest cap de setmana crec que tampoc va estar del tot fi, no? Però sí, penso que les millores, no, que estan intentant ficar, que tampoc han sigut molt grans, no? Crec que no estan funcionant, perquè, per exemple, tot el contrari, no? Que l'equip McLaren, quan McLaren últimament fa una actualització sempre funciona, no? Com aquest cap de setmana, que deien que havien arribat a millorar fins a 4 dècimes, que és moltíssim, i en canvi doncs, Aston Martin això sembla que no està funcionant, no? A veure a Imola, que sembla que també molts equips portaran millores, d'entre ells crec que Aston Martin, a veure si poden revertir aquesta situació, però penso que han de començar a ficar-se una mica a les piles perquè crec que les sensacions no acaben de ser bones i s'estan amb
transcurs de la temporada, del poc que portem, s'estan apropant més als 5 últims equips que apropant-se als 5 de davant. Bueno, als 4 restants de davant. Però penso que a la zona mitja està tot tan apretat, Adrià, que també depèn molt del circuit, perquè clarament el Bicarb aquest circuit anava millor i l'Aston Martin en Rima no anava tan bé, no? Sí, totalment. Al final hi ha circuits... I perdona, i el Mercedes igual. Sí. De fet, ja ho van dir, no? Que va dir Max Verstappen a l'inici del cap de setmana que no era un circuit del tot bo, o sigui que no aniria tan bé al Red Bull com havia anat fins ara a Miami, com sí que ho havia fet en altres circuits, no? I també el cas de Mercedes i a Hamilton, bueno, i també George Russell, que els hi va costar moltíssim, no? Sobretot pel que hem dit de que costava molt avançar, però també es veia que el ritme no el tenien. Tot i això, Mercedes al final va aconseguir salvar una mica el cap de setmana amb la 6a posició de Hamilton a la cursa el diumenge i també amb la posició de George Russell, no? Però sí que és veritat que Mercedes tampoc està gens fi, no? I també sembla que de lo que he dit d'Aston Martin, que s'estan allunyant de els 3 primers, doncs Mercedes també sembla una mica la mateixa situació. Però clar, Alonso el teníem que va fer tercer a la classificació a Xina, vull dir que realment anava molt bé a Xina. Tenim aquest grup mix molt apretat i com et despistis una carrera, baixes bastant, no? Parlàvem de Hamilton, no? És que realment va haver de lluitar amb Magnussen, després en parlarem del tema Magnussen, a l'esprint, però igualment va aconseguir puntuar finalment a l'esprint. No, mentida, no. Que van penalitzar al final. El van penalitzar, cert, va quedar 7-0, però bé. Però el diumenge, 6a posició, per mi espectacular, Hamilton, que va estar a punt d'avançar Carlos Sainz a línia de meta per fer 5è. Per tant, escolta, dels millors Hamilton que hem trobat aquest any i que segueix per davant del seu company d'equip, George Russell. Sí, i de fet li va ficar també molta pressió a la part final de la cursa a Checo Pérez, perquè... Sí, però Pérez va aconseguir avançar el Sainz al final, vull dir que Hamilton venia just després. Sí, però el Sainz perquè el van penalitzar. Sí, perdona, sí, és veritat, perdona. Sí. O sigui que al final Hamilton va estar bastanta estona dintre de la zona de DRS amb Pérez i amb aquest Mercedes que no té gaires virtuts, doncs va poder estar allà bastanta estona, tot i que al final no el va poder avançar, no? Però sí que es va mostrar millor el Mercedes en general a la cursa del diumenge que el que havíem vist d'ell a la resta del cap de setmana. Tot i així, al final, Hamilton després ja va dir que la situació és la que és, no? I que han de ser conscients de que ara mateix no estan del tot bé. Tens raó, penalització de Carlos Sainz. Parlem-ne perquè una mica més i també l'avança Hamilton. Ens pots explicar per què va ser aquesta penalització? Entenc que va ser pel toc amb Oscar Piastri, perquè clar, aquí ens falta Oscar Piastri en aquest top 6, si no Hamilton hagués sigut com a molt 7è i Alonso 10è i Ocon 11è, per tant sense punts. Explica'ns una mica aquesta penalització, per què és, en principi és pel toc de Piastri, no? Correcte, va ser per aquesta lluita, no?, que van tenir entre Carlos Sainz i Oscar Piastri, no? I que al final Carlos, en aquest intent d'avançar l'australià, doncs li va malmetre l'aleró davanter, no? I realment va acabar amb la cursa de Piastri, que per això no va estar entre els 10 primers. Jo penso, Arnau, que sí que és sancionable, perquè al final li estàs arruïnant la cursa a un altre pilot, però crec també que el que havia passat entre Carlos Sainz i Piastri anteriorment, que Piastri també va tenir alguna amb el pilot espanyol, crec que si sanciones una també hauries d'haver sancionat l'altra. Bueno, jo crec que... Ara entrarem en aquest debat, però jo crec que és penalització si li destrosses la carrera a l'altre, i així va ser. Tot i això, el cotxe de Sainz va quedar afectat una mica, però bueno, va poder seguir. Però clar, Piastri estava en posició de top 5 i va aconseguir 0 punts, per tant el dany està allà. I dic això perquè
a l'esprint, parlem, de Kevin Magnussen, que va defensar molt fort, però en cap moment, per ficar-t'ho així, per molt fort que es defensés i per tantes penalitzacions que rebés, penso jo, primer penso que no les hauria de tenir, però també penso que en cap moment va permetre cap cotxe de ningú. Ja sé que el de Sainz va ser molta mala sort perquè perd just el control a la frenada, si no, ni l'hagués tocat. Però, clar, hi ha maneres i maneres d'avançar o de ser avançat o de defensar-se, no? I aquest cap de setmana els comissaris han tornat a ser notícia per bé o per mal, no? Perquè també amb la no penalització de Hamilton el dissabte per la sortida que fa, que provoca el toc amb Alonso i Lance Stroll, i de retruc Lando Norris també, clar, per mi era una penalització severa de Hamilton i al final la penalització de Hamilton no va ser per això, va ser per una altra cosa. Que l'Alonso es va queixar, va dir, és que si tingués una altra bandera en el cotxe, Hamilton, si fos espanyol, va dir, bàsicament, tindria una altra penalització. Com ho has vist? Perquè, clar, a mi el Magnussen em sembla excessiu de penalitzacions, sincerament. A vegades ens oblidem que això són carreres i que en aquest cas ell doncs, va creure, ell i l'equip, que havien de defensar a mort per protegir Hülkenberg i ho van fer per protegir 2 punts. Jo penso que van fer bé. Són 2 punts importants, sobretot tal com està la Fórmula 1 avui en dia, que costa molt aconseguir aquesta 8ª, 9ª, 10ª posició. Per tant, per mi, bé, Magnussen. Però penalització potser sí, quan es va saltar la xicane, però tot l'altre jo no ho veig. No sé com ho veus tu i també com veus lo de Hamilton i això que estan dient de Sainz i Piastri. Sí, de fet, crec que aquestes defenses, no, i aquestes actuacions de Magnussen penso que s'estan perdent, no? I en alguns moments sembla que la FIA només vol que s'avanci amb DRS en una recta. Sí. Llavors, crec que no són carreres, això, llavors. Sí. Potser en alguna situació sí que li haurien, potser sí que era penalització, però en termes generals penso que s'ha fet una bombolla, no, de crítiques sobre aquesta situació que a mi també em semblen excessives, no? Al final crec que, com tu bé has dit, que situacions bastant clares com la de Hamilton a la sortida no s'han penalitzat. Fins i tot a la sortida de la cursa del diumenge, Pérez es va fer un recte i Carlos també es va haver d'apartar. Però no va tocar ningú. Ja. Clar, és que aquí hi ha una diferència. El que vull dir, és que Magnussen no toca a ningú mai. Sí que és veritat que se l'ha de penalitzar per saltar-se la xicane, tot i que els 10 segons em semblen excessius. Potser haurien de ficar les penalitzacions en MotoGP, que dius, ai, t'has saltat la xicane i has guanyat 0,7, doncs 0,7 de penalització, o el que sigui, no? O 0,7 i una mica més, no? Però, clar, és que Hamilton provoca 3 retirats. Clar, i potser si Hamilton hagués tingut una sanció, hagués anat d'una altra manera amb Magnussen també, no? I el que et dèiem, perquè Sainz toca a Piastri, però té aquesta penalització, però en canvi Hamilton no. Sí. Clar, I també no és clara la situació, Sí, perdona, i també Piastri toca a Carlos i que jo la veig molt igual i tampoc el sancionen. Llavors, crec que ja ho portem veient en algunes curses, no? Que hi ha accions molt clares que no es penalitzen i altres potser no tan clares que sí, o situacions molt similars que una sí que es penalitza i l'altra no. Llavors, crec que no s'està seguint un criteri, no? Crec que no... La feina, penso, dels comissaris crec que no està sent l'adequada, sincerament. Clar, per mi clarament no. Per mi clarament no. Però bueno, almenys aquest cap de setmana han estat zero encertats, penso jo, o almenys no han tingut un criteri correcte, no? En aquest sentit. Bueno, estàvem parlant del grup mix, acabem de parlar del grup mix, no? Perquè Esteban Ocon els punts i bones classificacions d'Alpine, un equip que d'estar als últims, clarament, a millorar, no? Una mica em recorda McLaren l'any passat, realment. Més o menys és la mateixa progressió, més o menys,
Recordem que McLaren l'any passat anaven els últims, més o menys, a aquesta època de l'any, Vull dir, increïble. En canvi, tot el contrari, Williams, no? Primer parlem d'Alpine. Com vas veure, el cap de setmana realment bo i al final en premi Esteban Ocon. Sí, penso que la progressió dels francesos és bona, no? Al final els dos Alpine van tenir lluites interessants amb Fernando, no? A l'inici de la cursa, que de fet Pierre Gasly el va avançar a Alonso a l'inici. I després Esteban Ocon, que també va tenir una lluita, no, amb Alonso ja a meitat final de cursa, no, per la 9ª posició, crec, o 10ª. Bueno, era 10ª en aquell moment i després amb Sí. la Piastri va ser 9ª. Bueno, el va aguantar bastanta estona, no? I es va veure una lluita maca, no? I penso que Alpine va competir, no? Amb cotxes pues, més potents del que estan acostumats, no? Llavors penso que bueno, acabar amb els punts, doncs, home, és la primera vegada, no?, que es sumen punts, llavors penso que és molt positiu d'on venien, no?, i del que estan fent, perquè el seu inici va ser molt dur i tampoc es veia una mica la llum al final del túnel, no? Però al final portem molt poques curses, si han estat capaços de puntuar en aquesta, doncs segurament i si les progressions que estan fent les mantenen, doncs, bueno, qui sap, no? Si poden mantenir-se, no? O arribar en aquesta zona, bueno, a la zona més mitja, no? de la graella una mica i intentar ser, a partir d'ara, doncs, no puntuar sempre, però potser ser els aspirants, no? Aconseguir aquest puntet. Està clar que la progressió hi és i també està clar que Esteban Ocon està dominant a Pierre Gasly clarament aquesta temporada. En canvi, una mica de terreny de ningú tenim el Sauber, no? Que sí que és veritat que fa bones classificacions, inclús Valtteri Bottas, que va quedar tercer en les votacions de pilot del cap de setmana, del Sí, això no ho diumenge, vaig entendre. que va ser una mica estrany. Per mi, sí que és veritat que Lando Norris està bé, el pilot de cada setmana, però per mi jo valoro molt més la cursa de Hamilton o la cursa de Tsunoda o la d'Ocon que la Lando Norris. No sé què en penses. Jo això també ho estava pensant, o sigui, al final... La gent vota el guanyador fàcil, no? Òbviament que Lando va fer una bona cursa, no? Però al final va estar molt beneficiat, no? Per aquest safety car i al final jo penso que és molta gent també, no? Que el vota perquè és el seu pilot, els agrada molt, però clar, és el que tu has dit, jo veig molt més meritòria la cursa Hamilton o la cursa també de Yuki Tsunoda estan on estan i amb el cotxe que tenen que la de Lando Norris, no? Que al final tot va ser per bueno, aquest safety car que li va arreglar la cursa en quant a l'estratègia. Per mi, pilot del dia va ser Hamilton, per mi, clarament, tot i que no es va endur cap titular, però bé, això que deia, no? Jo ja sé per què Bottas va sortir tan votat, perquè era tota la legió de xinesos que estaven veient la carrera. Suposo que va anar per aquí, perquè si no, no m'ho explico. Deia Williams, no? El contrari que Alpine, no? Semblava un cotxe atrevit, també com Alpine, no? A principis d'any, ho dèiem. Entre tots els departaments van intentar ficar-lo i no acabaven de bé els tests, però bueno, al final se'n van sortir. Amb Albon, que està arrossant, no va com l'RB ni va com el Haas, però ja està. I ara, de cop, vull dir, des de Xina, clarament des de Xina sobretot, bueno, des de l'accident de Suzuka, d'Albon, l'equip cap avall i un rendiment fatal. I Albon tampoc és que estigui... Va començar molt bé i ara... Logan Sargent, que tampoc ajuda. Sí que és veritat que es va tocar amb Magnussen i va abandonar en el Gran Premi, que després va fer una molt bona sprint Logan Sargent, i ho hem de dir. Vull dir, va fer desè el seu millor resultat en un sprint, per tant, molt bé. Però, clar, un sprint és com Ricciardo, no? Un sprint 19 voltes i tothom al mateix pneumàtic, sense safety cars ni res, ni parades a boxes, ho pots aguantar, més o menys, no? I Sargent doncs, ho va aguantar, igual que Stu va quedar 11è a l'esprint, però, clar, en carrera és un desastre. En un gran premi d'una hora i mitja, d'una hora i 20, depèn quin. I a més el toca amb Magnussen, el bon penalitzat,
El James Ball ho intenta, però l'equip, l'estructura no funciona, clarament, i els pilots tampoc. Sí, a mi em semblava un projecte interessant, no?, a la pretemporada, no?, i els veia, doncs, els veiem millor, no?, que el que havien fet l'any passat, no?, però al final sembla que no. Sí, al final, en aquestes poques curses han tingut també mala sort, no?, amb algun accident. També l'altre dia Sargent, la culpa va ser no va tenir cap culpa, no?, en l'accident que va tenir, però sí que és veritat que el rendiment tampoc està, no? I Alex Albon, amb la increïble, en la meva opinió, gran temporada que va fer l'any passat, que per mi va tenir un rendiment fantàstic, doncs aquest any no està on estava, no? I també això penso que es nota. I sí que és veritat que Sargent, encara que aquest cap de setmana no hagi tingut culpa, doncs penso que tampoc té el potencial, no?, per portar aquest equip, doncs, a intentar treure alguna cosa, no? Per tant... Clar, però Sargent... perdona, digues, perdona. No, digues. No, que dic, Sargent, clar, no té el potencial, però és guanyador de GTs de les 24 hores alemans, ho hem de dir. Sí. Tercer a la Fórmula 3, quart, top 5, ara no recordo malament. Diria que quart a la Fórmula 2, subcampió, campió del món de karting. Vull dir, és un bon currículum, igual que el d'Albon, igual que els de tots a Fórmula 1. Vull dir, tots són excepcionalíssims pilots. Logan Sargent ho és, però tots aquests rumors d'intentar ficar Antonelli que ens arriben, que no estan en... Mira, jo faig servir l'expressió últimament gaire flamenco, per dir que no va gaire bé Kimi Antonelli, Fórmula 2, i ja estan mirant els Mercedes a poder-lo ficar en el lloc de Sargent. Perquè sí, penso, no? Però és que no crec que vingui Antonelli i ho solucionarà, i no crec que sigui bo per Williams acceptar que Mercedes es fiqui al pilot quan després no tens equip, no tens reestructura, no van les coses. Inclús un pilot nou pot provocar més accidents, que Sargent s'ha de dir, vale, va tenir l'accident, però no va ser culpa seva. Potser la gent diu que sí, no, però jo penso que va ser mala sort, mala fortuna. Però en accidents aquest any, Albon l'està guanyant de païssa. I ara ficar un pilot júnior nou, que no té ni 18 anys i que estan intentant a veure si la FIA els accepta, és que jo crec que no ajudarà encara, o sigui, ajudarà encara menys l'equip Williams. No sé com ho veus. A curt termini, parlo, a curt termini. No crec que ajudi ningú, això. O sigui, està clar, no?, que tots tenen bon currículum. De fet, a Fórmula 2 Sargent ha guanyat a pilots que estan amb ell a la graella, i també tenia bon currículum de Vries, no?, i mira el que va passar. Llavors, al final, a la Fórmula 1, si no rendeixes d'un dia a l'altre, doncs ja se't comencen a tirar a sobre. I jo crec que la pressió deu ser molt complicat de gestionar, no?, si no ho estàs passant del tot bé i no estàs fent les actuacions que hauries d'estar fent, no? I suposo que per això, sumant a tots els accidents, no?, i sobretot també els rumors d'un substitut, doncs no penso que ajudin gaire a Logan Sargent, que tampoc ho deu estar passant molt bé, no? Però al final no és la primera vegada que passa i segur que és una situació molt complicada, però és això. Tampoc penso que... O sigui, si l'equip Williams vol que el seu, en aquest cas Logan Sargent, doncs falli millors curses, doncs penso que l'ambient i la situació en la que es troba, a veure, la més adequada no ho és. Està clar que no ho és. Però què en penses? Tu creus que Antonelli realment... Hi ha gent que ja diu que ja, per la propera carrera d'Imola. Es deia que a Imola el podien pujar. De fet, no sé, hi ha gent que pensa que ha sigut l'última cursa de Logan. La veritat és que des de l'inici, no, amb aquells rumors que deien que potser Antonelli podia pujar a Mercedes, no, com que se li està donant molt bombo, no, i molts titulars a aquest pilot, no, jo penso que allò era bastant precipitat per part de Mercedes, perquè al final acaba d'arribar a la Fórmula 2 i
penso que potser hauria de tenir una mica més d'experiència i llavors, dintre de poc, van començar a dir això de que potser seria el substitut a priori Sargent a Williams, no? I també es comentava això de que podia pujar-se al cotxe a Imola, no? No sé, jo penso que està clar que la situació no ajuda i que si es basen en l'última actuació de Sargent tampoc, no? Però al final ell no va tenir cap culpa. Llavors, penso que si aposten per fer això tampoc seria just per Logan. Bueno, jo tampoc ho veig bé. Antonelli ara mateix va 9è a Fórmula 2. I sí, ha guanyat la Fórmula regional i la italiana, però clar, no ho veig bé. Perquè si pugen Antonelli, que ens pugin a Pepe Martí, no? Perquè clar, Antonelli va 9è a la Fórmula 2, I Martí va 7è. Zane Maloney, el júnior de Sauber, va estar primer. Clar, jo no ho trobo bé. No ho trobo bé. El millor resultat d'Antonelli és quart aquest any. Perdona, no, el que et anava a dir és de les poques curses que hi ha hagut i del que jo he vist Antonelli a la Fórmula 2, no? Que venia, que faria grans coses, no? Doncs tampoc és que hagi vist molt, sincerament. Clar. És així, Antonelli? I Antonelli necessita fer una gran classificació. Té la fama de saber liderar, però després, si comença al darrere, li costa. Ho estem veient ara a Fórmula 2, Però també, i a mi, el fotògraf de Prema, em comenta que, clar, tant Antonelli com Berman ja els tracten com si fossin pilots de Fórmula 1. Què vull dir? Que quan estan a Austràlia, per exemple, en comptes de quedar-se al paddock de Fórmula 2, els seus equips, Ferrari i Mercedes, se'ls enduien al paddock de Fórmula 1. Vull dir que ja sembla que estigui fet, però és que Berman, per exemple, que havia fet la pole position a Aràbia Saudí i no sabem el que hagués passat, perquè després el van cridar a Fórmula 1 i ho va fer bé, perquè també aquests cotxes a Fórmula 1 són més fàcils de conduir que tots els altres que porten aquests pilots abans, però va dir 9è en el campionat. I és el favorit de Haas per l'any que ve, que ho puc entendre, Berman, perquè ja va demostrar l'any passat de què és capaç. Però Antonelli no ha demostrat, almenys a Fórmula 2, prou encara. Per mi ha demostrat molt més Pepe Martí o inclús ara el propi Zane Maloney o Paul Aron, que porta un any increïble. Ho veig precipitat, jo veig que el Mercedes vol provar a veure com va Antonelli, i això també és dolent per Antonelli, perquè si proven a Williams que queda d'any i no funciona, s'ha acabat Antonelli. Vull dir que és una arma de doble tall, no? Com ho veus? Sí, penso que amb la sortida de Hülkenberg a Sauber està clar, no? Que Berman, de fet, ja es deia abans que això succeís, que podia anar a Haas, doncs segurament és el que acabarà passant, no? Al final a mi em va agradar molt la seva actuació a Jeddah, no? Amb Ferrari, i penso que pot ser una bona opció. En el cas d'Antonelli és el que jo t'he comentat. Al final crec que per lo que jo he vist d'ell a la Fórmula 2 aquest any, no penso que hagi fet tot el que potser s'esperava d'ell. Tampoc crec que hagi, com tu has dit, demostrat gaires coses. I també és el que jo penso, que és un moviment molt precipitat, no? Perquè al final, vull dir, acaba de pujar a Fórmula 2, saps? Llavors, penso que també et pot sortir bé, com jo què sé, en el cas per ficar un exemple que tampoc té res a veure, però bueno, el cas de Max Verstappen, que n'hi va passar per Fórmula 2 i va pujar a Fórmula 1 i s'ha convertit en aquest pilot, doncs potser Antonelli et pot fer, pot ser un gran pilot, no? Però és que potser també pot passar el contrari, que potser el puges amb molta expectativa, com en el cas de Vries, que va fer una gran actuació a Monza amb Williams i llavors, de cara a la següent temporada, va ser pilot amb Alfa Tauri i va passar el que va passar. Llavors, li pot sortir molt bé o li pot sortir malament, però a priori jo penso que és arriscat i, segons la meva opinió, hauria de tenir una mica més experiència a Fórmula 2, consolidar-se una mica més i a partir d'aquí veure.
Jo no sé, segurament aquí James Wolf, que coneix perfectament l'equip Mercedes, l'equip Mercedes no és com Ferrari o Red Bull que poden donar peces o informació als seus equips satèl·lit, diguéssim d'una manera, perquè no està dominant com abans. Llavors, tampoc com a cap de Williams ha de dir, escolta, d'on venen els patrocinadors? És que la majoria dels patrocinadors són americans. Clar, què, fem fora el pilot americà? Contraproduent. Jo que vaig anar a Las Vegas, ja ho vam parlar, bueno, la cervesa, el Miquel de no sé què, el Duracell, inclús Albon comença a ser bastant popular als Estats Units. El més popular, Verstappen i Norris, però Verstappen sobretot. Però per treure el factor econòmic, dic, escolta, és que què li pot donar Mercedes per ficar Antonelli? És que ja no li poden donar gaire més. I jo crec que ara hi ha més la decisió. Estic segur que Toto Wolff ha apretat a James Wolff sobre aquest tema, i jo crec que la decisió ara ja està sobre si la FIA diu que sí o no. Jo penso que hauria de dir que no, perquè no té ni 18 anys, i a partir dels 18 que digui que sí. Però jo crec, o el que crec que s'hauria de fer és mantenir Sargent almenys fins a meitat de temporada, almenys, com a mínim, i veure si l'Antonelli ha anat bé a Fórmula 2 i està líder, o es posa líder, llavors sí, perquè recordo fa molts anys, per exemple, quan van pujar Vettel anava líder de les World Series, quan van pujar el Gasly anava líder, quan van pujar Grosjean a Renault anava líder. Aquest noi va no bé. Clar, una mica de sentit, però bueno, la Fórmula 1 hem de tenir en compte tot, no? Canviem de tema, Adrià, va. Avancem una mica en aquest sentit perquè, bueno, hem parlat de pràcticament tothom, hem parlat de Haas i ara comentaves Hülkenberg, no? Setè a l'esprint, es va quedar a les portes a puntuar i ara cap a Audi i ja veiem això que dèiem, el mercat de pilots que es va obrint i que sembla que, bueno, que Carlos Sainz sembla el més probable que vagi amb ell, tot i que Sainz diu que està parlant amb tothom, menys Ferrari, clar. I no sé, com ho veus tu, aquest segon lloc de Sauber? Sí, crec que, bueno, en el cas de Sauber jo crec que és això, Carlos pot ser una opció molt viable, no? Però al final també és una opció arriscada, perquè és arriscada, no? Aquest projecte, que té molt bona pinta de cara al 2026, però mai saps, no, el que pot passar. I entenc que ell, clar, al voler estar doncs, a un equip punter, no, de la graella, doncs entenc que estigui pensant en totes les opcions. Doncs clar, també tens, és això, Mercedes, perquè no, també tens, en el remot cas que dubto que passi, i jo no crec que passi, però si passa que Verstappen per lo que sigui va a Mercedes, doncs també podria estar en aquest seient de Red Bull, que ja et dic que això jo ho he llegit i jo no penso en cap de les circumstàncies que Verstappen vagi a Mercedes o se'n vagi de Red Bull. En aquest cas, sí, jo penso que és que Mercedes tampoc m'acaba de donar bones sensacions. Sí que és veritat que pel 2026 tot pot passar, però clar, és que al final jo crec que tant anant a Audi o bueno, anant a Sauber com anant a Mercedes és un risc, no? I et pot sortir, les dues et poden sortir bé o malament, no? Per tant, no veig que Audi sigui pitjor que anar a Mercedes. O sigui, no crec que les dues opcions poden ser bones. I sí, en el cas de Sauber, doncs seria això, no? Al final ja tenen el pilot alemany que deien que volien, que al final a mi em sembla molt, molt bon pilot i crec que no té el reconeixement que hauria de tenir. I aviam, jo espero, no, que amb aquest projecte sigui capaç d'aconseguir el seu ansiat podi, que a mi em sap molt greu que no tingui cap podi, Hülkenberg, i home, al final, si el projecte surt bé i tens a l'equip una dupla amb Hülkenberg i Carlos, home, és un molt bon projecte i dos molt bons pilots, no? Bueno, si Carlos aposta
per una altra opció, doncs veurem Sauber, no? Si com ho acaba de fer, no? No sé ben bé si... Clar, perquè al final Zu i Bottas no tinc molt clar, no? Que la seva continuïtat. Vull dir, no crec que... Penso que els dos l'any que ve no crec que segueixin, sincerament. Jo crec que és un no, jo crec. Però Hülkenberg, que ara estava pensant, té 36 anys, Per tant, quan debuti amb Audi farà 37-38 anys, Vull dir, ostres, una segona joventut, Però ja veiem amb Fernando Alonso que l'edat ja no té res a veure, Ja... Bueno, Hamilton, també. Hamilton, exacte, Hamilton ja té 39. 39. Ara té 39, és que és molt bèstia. Perquè, clar, això de l'edat ho trec perquè Mercedes sona, inclús Audi sona una mica, però sona Sebastian Vettel. També. Clar, imagina't una dupla Hülkenberg-Vettel. Bueno, jo, vamos, em compro tot d'Audi ara mateix. Vull dir, on agafo la samarreta, no? Vull dir, passaria a ser el meu equip preferit. Ho veus factible que Vettel torni a Fórmula 1? Perquè tampoc ho ha descartat mai. Per què no? Al final està fent coses relacionades amb el motor, sobretot en les últimes setmanes, últims mesos, se l'ha vist més actiu, no? I més en el punt de mira, no? Públic, per dir-ho d'alguna forma, i al final és això. Ell tampoc ha dit que mai tornarà a la Fórmula 1 i home, jo penso que si segueix veient-se amb ganes, si segueix tenint aquest gran pilotatge, no? I segueix estant en forma i fent coses relacionades amb el motorsport, doncs per què no ho podria fer, no? Al final, Alonso ho va fer, vull dir, és totalment probable i a més sent Audi, equip alemany, tindries una doble alemanya totalment, no? Que suposo que a l'equip li interessava tenir un pilot alemany, però mira, si el tenen dos, doncs suposo que també estaran més contents, no? Per tant, penso que potser, per què no? Potser no ha acabat el seu camí a la Fórmula 1 i s'ha de completar aquesta història, a veure si pot, després de aquest últim any, que Vettel, l'últim any de Ferrari, que va ser dolent, i amb Aston Martin, no, que tampoc va acabar de fer grans coses, doncs potser, a veure si amb aquest projecte té aquesta oportunitat, no, que no va tenir amb aquests dos equips en els últims anys. Bueno, va ficar les bases perquè Alonso l'any següent però és un cotxe competitiu, això també s'ha de dir. A Williams, Albon està confirmat, té contracte. Red Bull està pendent de contracte i jo ja us comento que en principi seguirà Pérez, sobretot pel tema econòmic. Està molt clar, vull dir, no només per l'equip Red Bull que els hi porta sponsors, sinó per tot el que ven Checo Pérez, igual que Verstappen a Red Bull. Jo crec que aquests dos seguiran i que si Pérez queda segon o tercer en el campionat seguirà. Si quedés quart o això potser s'ho plantegen. El Pisa Kashap RB, jo penso que per molt que Ricciardo remunti l'any, Liam Lawson per mi ja té via d'entrada, no? Potser. Per mi, és que ja t'ho vaig comentar, crec que en una altra edició del podcast, que jo penso que en el moment en què Lawson va substituir a Ricciardo l'any passat i va demostrar el que va demostrar i es va veure que ho estava fent molt millor que Ricciardo, per mi no va acabar de tenir sentit tornar a treure Lawson per ficar un altre cop Ricciardo. O sigui, penso que va demostrar moltíssim Lawson i en la meva opinió l'haurien d'haver mantingut. Per tant, crec que amb l'inici de Ricciardo, si no acaba de fer... És que jo, no obstant, encara que fes una temporada més o menys bona, és que fins i tot et diria que ficaria Lawson, perquè a mi em sembla que té la capacitat per fer-ho millor que ell, sincerament. Veurem què passa a RB, perquè també
Aviam què passa si tens a Hadjar o Pepe Martí que et fan un bon paper en el campionat de Fórmula 2, que és el que està passant. Per tant, aquí hi ha lío, com sempre hi ha lío a Can Red Bull, vista caixa PRB, I això de Mercedes ja dèiem, que està més obert, no? Jo inclús he sentit Mick Schumacher sona per Alpine i per Mercedes, inclús, no? Recordem que està Sí, corrent al Mundial de Resistència amb Alpine i que és la mateixa estructura, realment, és la mateixa estructura. Com ho veus, Mick Schumacher? Tornar a Fórmula 1? de fet, crec, no sé si És tercer m'equivocaré, pilot de Mercedes, això s'ha de dir. però crec que vaig llegir que Mick Schumacher i Antonelli farien un test amb Mercedes per veure quin era més ràpid en les mateixes condicions o alguna cosa així. Bueno, Antonelli va Llavors, fer un test la setmana passada amb Mercedes. Ara, Mick Schumacher no ho tinc clar, No t'ho puc confirmar. jo juraria que havia llegit que Mick Schumacher també faria un test. Mhm. Llavors, suposo que òbviament, és el tercer pilot, doncs clar que l'han de tenir en compte, no? Al final va sortir com va sortir, no? Schumacher de la Fórmula 1 i va passar el que va passar, però al final sempre pots tornar-hi, no? A veure, perfectament. Crec que potser tampoc ha demostrat del tot per estar en un seient com Mercedes, penso, però si l'equip creu, perquè per mi lo d'Antonelli és molt precipitat, ja t'ho he dit. Llavors, si al final l'opció de Carlos Sainz se'n va i tampoc acaben de trobar a una altra peça clau pel projecte, doncs al final tens a Schumacher de tercer pilot i també podries provar amb ell. Però sí, ja et dic, jo el que penso és que tant Antonelli, sobretot, i Schumacher no penso que sigui la millor alternativa. Bueno, veurem, perquè després també està el tema de Haas, no? Oliver Bergman, que és el que més clarament sona, que demà fa 19 anys, per cert. Per tant, ja té l'experiència i ens ha demostrat també un bon perfil. Per mi està bastant clar. Faci el que faci Fórmula 2, com ho veus? Sí, jo penso que ell sonava, no? Ja al final va tenir aquesta oportunitat, no? Per la seva sort, no? De pujar a la Fórmula 1, no? De competir amb Ferrari i fer-ho bé, no? Durant el cap de setmana de Jeddah, no? Al final crec que és el que tindria més sentit i penso que ha demostrat que és capaç d'estar allà dalt, no? I competir amb un cotxe com Ferrari, doncs perfectament ho podrà fer amb Haas, no? Penso que l'equip Haas ha tingut aquests anys, no? Amb Magnussen, Hülkenberg, llavors, penso una mica com aquest canvi potser de projecte o de doble, per dir-ho d'alguna forma. Llavors, apostar per aquesta opció jove que segurament t'aporta un bon paper i t'aporta un gran pilotatge, doncs per mi és la que té més sentit i la que jo penso que s'acabarà donant a terme. Bueno, veurem què passa, perquè la Fórmula 1 avui és una cosa i demà és una altra, Ho vam veure també amb el cas del Palou, que ara sí, ara no, també en el cas de McLaren. Un McLaren que està clar, penso jo, no? Els dos pilots, no? Que estan confirmats, tant Norris com Piastri, que hi ha un bon projecte, Aston Martin, Alonso i Stroll, Ferrari, Leclerc, Hamilton, i després Alpine, per això que dèiem, pues que si Duhan, que si Ocon, que si Gasly, que si Schumacher, que si inclús Bottas, vés a saber, tot i que no ho he vist enlloc. Està clar que aquest any hi haurà neteja de pilots, no? Passi el que passi. Sí, al final era un mercat molt interessant, no? Amb molts pilots que acabaven contracte i el Hamilton el va començar movent, no? Amb aquest moviment i segur, no? Que ja s'està veient, no? I segur que durant aquests pròxims mesos, setmanes, doncs tot s'acaba
aclarint més i segur que hi ha tots aquests canvis, no? De fet, tampoc... Bueno, jo vaig sentir que tampoc podria ser, bueno, no ho sé, però per com va sortir de l'equip i tal, que Valtteri Bottas podria... No, jo no ho penso, però vaig llegir que podria en un cas remot tornar a Mercedes. Sí, No, no, és que he deixat-lo a Mercedes pel final per un altre dia, te'l deixo, Adrià, perquè ara ja queden 5 minuts. I Mercedes és un meló molt gran, per això he volgut tocar tots els altres. No hem parlat pràcticament de Lando Norris, però bueno, ja hem comentat la victòria i com ha anat. Vull dir, no m'ha fet un monogràfic de Lando Norris perquè m'ha semblat que la cursa al darrere era el que havíem de comentar, no? Que és, realment va ser una gran carrera que hi va haver al darrere. Per tant, vaig estar pensant previsions pel Gran Premi de l'Emília Romagna d'Imola, que ara no recordo si per l'any 2025 han renovat. Diria que no. no No, et sabria dir sí. ara. 2025 sí, segueix el 2025 dintre del calendari de 24 carreres del circuit d'Imola, perdona, sí. Però pensa tu, jo penso, ja salto jo amb la previsió, i pensa també MotoGP, Adrià, que tenim MotoGP aquesta setmana. Jo de Fórmula 1 penso, si anem a Imola, jo crec, i aquest cop no me la vull jugar, Verstappen primer, segon Pérez i tercer Norris, va. Vale. Jo et diré Verstappen primer, segon Norris i tercer Carlos. Vale, molt bé. I de MotoGP tenim Gran Premi de França. Repassem els horaris. Tenim el dissabte la cursa sprint, hora europea, hora catalana, a les 3 de la tarda. I diumenge tenim a les 11 Moto3, a un quart d'una Moto2 i a les 2 MotoGP. I al ser França, doncs jo dic, penso que guanyarà Bagnaia, seguit de Viñales i Jorge Martín. Tu què en penses? Jo et diré que guanya també Bagnaia, seguit de Jorge Martín, i en tercer lloc ficaré a Marc Márquez, va. És que sabia que diries Marc Márquez, Adrià. Però bueno, l'altra vegada ens vam apropar. Escolta'm, serà tranquil·la aquesta setmana de Fórmula 1? O sigui, de no Fórmula 1, perquè Déu-n'hi-do. Sí, a veure... Creus que sí? Bueno, que optimista. No, em referia que amb el que estem tenint aquesta temporada, no? Que fora de la pista cada dia passa alguna diferent, pues sempre et pot sorprendre, no? Mai saps el que pot passar. Mare meva. Bueno, en fi, jo tampoc sé què pot passar, la veritat. Tot i que no descartaria que hi hagi algun anunci, o potser el de l'Antonelli, jo ja no descarto res. Vés a saber. És la Fórmula 1 aquest any, la veritat és que tinc ganes de veure el Netflix l'any que ve, perquè serà divertit. Serà, no el Netflix, però hauria de ser una docusèrie, un gran hermano hauria de ser, però que el treguin l'any següent, la veritat, perquè Déu-n'hi-do. En fi, Adrià, moltes gràcies per estar avui. La setmana que ve parlarem del Gran Premi de MotoGP de França i alguna actualitat que hi hagi a Fórmula 1, si és que n'hi ha, o si n'hi ha moltes o no, i tota l'actualitat dels pilots catalans i catalanes en el món del motor. Ens retrobem el dimarts que ve. Adéu!